tarda. És que hi éreu al matí i els que us incorporeu ara. Ens fa molta il·lusió seguir amb aquesta jornada en què, com ja hem dit, no recuperarem, celebrem tantes coses. El cinema, l'escola, la seva trobada, les possibilitats, modes infinits de fer cinema, de veure cinema, de compartir-lo, de fer gran l'escola junts i fer gran el cinema junts. Ara, sabeu que la segona part de la jornada està dedicada a una taula de reflexió amb mestres, professors i cineastes de cinema en curs. I abans de donar peu a aquesta taula, tindrem una breu presentació a càrrec de l'Àlex Navarro, que és el cap de l'Oficina Mèdia Catalunya, qui novament volem agrair a l'oficina i a l'Àlex en particular, no només haver fet possible organitzar aquesta jornada, també haver-nos impulsat i acompanyat per fer-la, sinó també i molt especialment, i és molt d'agrair quan trobes persones així a les institucions, que n'hi ha poques, menys evidentment de les que són necessàries, però nosaltres en aquests 10 anys n'hem trobat, i moltes o algunes sí, moltes d'aquestes, algunes, perquè n'hi ha més, ens acompanyen avui a la sala i també ens fa molta il·lusió. Quan les trobes és realment molt important trobar persones amb aquest entusiasme, aquest saber fer, amb una comprensió profunda i un interès profund per allò que es fa des de fora, però alhora sentir-ho com projectes que són compartits i propis, no només perquè es pugui donar recolzament des de les institucions en un sentit de finançament, que no és el cas, no? La nostra relació directa, sinó un recolzament en termes de coneixement, d'acompanyament, de saber compartit. I això és el cas amb l'Oficina Mèdia, tant l'entusiasme amb cinema en curs com l'acompanyament i el traspàs de coneixements pel projecte Moving Cinema que vam posar en marxa l'any passat i que desenvolupem des de l'associació Bauacu amb altres partners europeus i pel qual també l'Àlex ens va acompanyar i aconsellar. Així que moltes gràcies novament i li passo la paraula perquè pugui fer aquesta introducció. Em preguntava la Núria, com vols la cadira? I li dic, no, que després ja tinguem de bellugar-nos de ràpid, l'stage power és important. I dic, bellugaré o el piano, em posaré aquí al mig, però em quedo aquí i ja és el mateix. Us ho faré fàcil perquè això és la raó de ser, és a dir, jo no vull sortir la foto perquè és la seva festa, és la celebració, però és clar, sóc el coproductor de la sessió, per tant, jo per justificar la despesa del dia d'avui, tinc que tenir una memòria històrica, un report, uns indicadors i per tant tinc que sortir. Vengo a hablar de mi libro. Per tant, aquest matí era allò de nostra benvinguda en plan, la gent que forma part, perquè això és allò és transmissió de memòria, els formadors, els mentors, els cineastes, els monitors, és per tant, aquí tots treballem amb això. El color del matí ha anat canviant, ara és més festiu i ja finalment ja és allò parlar de com els que han estat en la salsa. Però llavors us ho faré fàcil. Llavors m'he articulat una espècie de guió, tinc justament 15 minuts, igual ho faig amb menys temps i així aquí em quedo en plan informal. Per tant, primer guió, check out of the list, welcome, ja l'he fet. La segona cosa és un pop-up publicitari. Sabeu que els ordenadors sempre fan pip-pip, el pop-up, aquell que, hòstia, de posar la creuella i tancar-lo. Doncs el pop-up us el faig jo. Us heu trobat a la vostra carpeta una enquesta de satisfacció. Aquesta enquesta de satisfacció, no us perllo, la vam fent fàcil, la fem visual, atractiva, o sigui que sigui ràpid de rellenar. Ens és molt important per millorar el servei que dona l'oficina amb les diferents infodays, sessions, networkings o activitats que fem. Per tant, sisplau, no tots, però una bona part que heu rebut l'enquesta la signeu perquè ens dona una mica el termòmetre de com ha anat i de fet ens ho demanen com a indicadors d'output de com ha anat. Per tant, sisplau, pop-up, el tanquem, feu l'enquesta, d'acord? I llavors continuem amb el guió que us depara els propers 12 minuts. 12 minuts, el programa Europa Creativa. Per tots aquells que no sou de l'àmbit estrictament professional, és a dir, els productors, els distribuïdors, agents de vendes, Europa Creativa és el nou programa, ja porta, estem en el segon any, pel proper septenni fins al 2020, que unifica l'antic programa Cultura amb el programa Mèdia. Ara tenen categoria de subprogrames. Europa Creativa té el de Cultura, que normalment el buc insígnia és els projectes de cooperació, i el programa Mèdia, que és tota una cadena de valor que va des del desenvolupament de projectes fins a l'exhibició en cinema. Per tant, tots aquells que aneu al Cine Verdi, que aneu al Cine Icàries, etc., són cinemes que reben diners per tancar la cadena de muntatge, que és passar cine europeu, no nacional, i reben subvenció. Però en la cadena de muntatge inicial tens la IP, és a dir, quan un senyor té una idea per un guió i té que formar-se, es paga formació i també es paga development de projectes. Què ha passat amb el nou septenni fins al 2020?
que com deia en la introducció d'aquest matí, la posició de la Comissió Europea és clara i contundent, és noves tecnologies, innovació, diversitat, protegir la mobilitat dels treballadors, que es vagi al cine, que coneguem cine lituà, és difícil, però les pel·lícules polaques ho estan logrant. I què s'han donat compte amb tot aquest tsunami que ens ve de tractat de lliure comerç, Netflix, que sempre tothom parla de Netflix i tu encara no han acabat d'aterritzar, més el canvi de finestres, més la correcció de la nova directiva de mitjans audiovisuals que està al caure en el 2016, més... Què passa? Que ho han dit aquí els companys del matí, no tenim prou públic per omplir les sales. Per tant, algun no estem fent massa bé i per tant, què s'han posat en pràctica ja amb el nou programa? La convocatòria d'Audience Engagement. És la convocatòria que us vull explicar perquè simplement tingueu una idea clara. Té dos vessants, té una vessant més d'alfabetització, és a dir, què s'està fent per crear nous públics amb educació, per tant una vessant, si voleu, més ONG, de sembrar nous públics, i té una vessant més industrial, és qui hi ha en el sector, que són agents de vendes, distribuïdors, festivals, inclús mercats, per unificar i donar segones i terceres possibilitats amb packs de pel·lícules europees que no han circulat i que arribin a nous públics. Per tant, aquest seria una mica l'esquema pels que no coneixíeu el programa. L'altra cosa que s'ha dit aquest matí, que considero important com a missió de la Comissió Europea pel Audience Engagement, és que suposo que hem replicat massa el model americà. Inconscientment, ens hem colonitzat de tal manera que el sistema jeràrquic de produir americà també ha arribat aquí. I per tant, els pressupostos, la manera d'enfrontar els finançaments, inclús la manera de delegar les funcions, també han arribat i nosaltres tenim una altra identitat, que de fet són la suma de 28 identitats i més. Una altra cosa que no volia deixar és això, donar-vos, perquè vosaltres veniu de l'àmbit majoritàriament docent en aquesta segona part de la tarda, m'agradaria definir-vos què entén la Comissió Europea en paper sobre la convocatòria aquesta d'Audience Engagement, alfabetització, què entén per l'alfabetització cinematogràfica. És important perquè una mica la política supranacional posa on the same page, tothom a la mateixa velocitat, 28 realitats. I és aquesta, l'alfabetització cinematogràfica, que és un element clau per l'alfabetització mediàtica, es pot definir com el nivell de comprensió d'una pel·lícula, la capacitat d'escollir una pel·lícula de manera conscient i amb curiositat, la competència que permet veure una pel·lícula amb un enfocament crític i analitzar-ne el contingut, els aspectes cinematogràfics i tècnics i la capacitat de manipular els recursos lingüístics i tècnics de la pel·lícula en la producció creativa d'imatges en moviment. Jo crec que han fet un bon esforç per posar tots junts i és un bon punt de partida. I aquí és on lligo amb aquest matí. Jo crec que és molt important i per això em surt la vena fan de l'equip de la Laia i la Núria, el que estan fent, perquè veritablement estan donant l'ocasió a tots aquests nanos que vosaltres treballeu de poder pensar mentre estan veient una pel·lícula. O sigui, a banda que estan fent en el curs, després els quedarà per sempre poder pensar si aquella pel·lícula que estan veient els agrada o no els agrada, sense ser manipulats pel muntatge que la manera de fer de Hollywood ens ha acostumat. És a dir, el muntatge va tan ràpid que pràcticament no pots ni recordar la pel·lícula ni saber què passava a la pel·lícula. Mentre que la contemplació de les imatges i lligar la iconografia i el patrimoni que tens imatges en el cap li dones eines de per vida. Per tant, aquesta és la part fan en la qual aplaudeixo novament i pum pum pum, ara estadístiques, em toca la part xifres. Portem dos anys amb aquesta nova línia en les quals jo puc anticipar que la gent de Baucú té bastantes possibilitats de quedar-s'hi perquè ho estan fent molt bé. Palabrita Niño Jesús, que jo veig molts projectes. S'ha de dir que aquesta iniciativa s'ha de fer sempre, ojo, Audience Engagement, Alfabetització, Media Literacy, ha de ser sempre en partenariat amb dos països més. Usualment les ajuts de mèdia sempre és one-on-one, és a dir, dossier de país, amb finestra a Brussel·les, en aquest cas ha de ser cooperació, és a dir, i tenen socis, les noies en tenen socis. I els projectes, vull dir que tothom en té, però que els tenen. I per què us ho deia? Clar, ja sempre que ho deia. Perquè estan molt ben vistes, estan justament eclosionant. 10 anys aquí picant pedra i corrent-s'ho, ara estan eclosionant i ara tothom ho sé perquè m'ho demanen, més que mai em demanen, em pots passar el contacte de la Laia i la Núria? Bueno, o sigui, tenen l'agenda plena,
Bé, perquè tothom vol treballar amb elles. Ja veurem on va, la comissió els hi fa confiança, cada duro que reben està molt ben gastat, i ara les dono xifres. La comissió té aquesta línia a modalitat A, que és la d'alfabetització, les dues amb 1,5 milions. Alfabetització al voltant d'un milió. Tot plegat reparteixen 1,5 milions, estirant-se una mica, entre 12, una forquilla entre 12 i 16 projectes. Espanya, el primer, dic Espanya perquè clar, és Espanya, el primer any vam tenir 4 candidatures, de la qual van sortir-ne 2 amb lideratge català, una modalitat A, que eren elles, i una altra modalitat B, que era el company Xavier García Puerto amb Off the Wall, que era la modalitat aquesta de festivals més industrial, amb una feina ben feta. I a més teníem un partenariat molt bo amb la gent del Docs Barcelona, en Moving Docs, que era un projecte liderat per Dinamarca. El segon any, el Xavier no és perquè no tingui projecte, sinó perquè el calendari l'ha canviat, no s'ha presentat, també ho fa prou bé, les companyes han tornat a treure l'ajut, és a dir, els refermen i a més amb millor nota, i xifres, doncs això, estem entre 12 i 16 projectes. Un acabat el capítol de xifres perquè no us vull avorrir, i a més he d'acabar a 35, molt bé. Correcte, us volia esmentar això, que volia acabar una mica de definir aquesta teoria que jo, com que passió de fan i estic aquí amb vosaltres, també veient el que veien els companys, és que és molt important, i ja s'ha dit, tenir temps, tenir espai, i allò que deia el José Luis i després el Javier quan ho han agafat el vol, que no es vegi, de manera, mala manera tenir l'equip parat. I això ho podeu fer amb els alumnes, perquè tenir temps per pensar, per treballar, per crear aquest espai de creació que després el mateix públic pot validar. Molt sovint, i s'ha parlat, no és tant de fer training, que Mèdia té ajuts de training, i hi ha escoles de formació que t'ensenyen què és un plano seqüència, què és un Steadicam, com il·luminar, etc. Com fer cromes, tot això són eines, però en definitiva hi ha una altra eina molt més important, que és crear l'espai perquè l'alumne pugui, des de les eines que té, posava la seva part. És una mica com un quasi concepte aristotèlic, molt contrari al platònic, és a dir, que hi hagi una part en potència, kantià. No hi hagi una part en potència que després el mateix públic, format pels formadors i el públic que veu allò, validi com a obra audiovisual i creativa. I jo crec, i ja finalment ja ho coronaria amb que vaig tenir de prop a la nova cap de la unitat mèdia de la Comissió Europea, que fa porta un any en el càrrec, és Lucía Recalde, ella és de Vitoria, i clar, al Festival de Sant Sebastià doncs vaig tenir 48 hores allò en proximitat i clar, vaig treure molta informació. I ella em reconeixia veritablement que el gran repte està en l'educació, perquè, i aquí ho diu, nosaltres podem fer política supranacional, però les 28 realitats s'han de posar les piles veritablement a què s'està fent per cultivar aquests espectadors. És per això que jo dic llarga vida a la gent de Moving Cinema, Cinema en Curs. Moltes gràcies, ja està, he acabat el meu pamflet. Que disfruteu la tarda perquè això és una celebració. Molt bé, gràcies.